Què et passa? Pues queden 2 setmanes perquè vagis al Sopaneres i no tenim res per fer-li, ni el lloc ni regal. Bé, encara queden 2 setmanes. Hi ha més dies per llonganissa. Qualque cosa se us ocorrirà. Joder, mamà, tio. On vas? A casa meva. La meva mare m'ha dit que tornassi, que ja és tard, però jo no vull quedar més temps. Tranquil·la, més dies que llonganisses, eh? Igualment, poden sortir més dies. Ja, però bueno. Joder, tio. Què te passa? El Simó, que manda molts de deures i és impossible fer això. No hi ha qui ho faci, això. Per quan has de veure? Per dilluns. Tens el cap de setmana per fer-ho. Hi ha més dies que llonganisses.